Hi havia una vegada una parella de cargols, el cargol carmanyol i la cargolina carmelina, que com que feia molt bon dia, van decidir sortir a passejar. Caminant, caminant, van sentir un repic de tambors, que els va sorprendre molt. Uala! Van seguir caminant i de sobte un soroll molt fort els va fer enfadar. Eren les notes d'una guitarra elèctrica molt estrident. Com que no els va agradar enfadar-se, van marxar corrents i van topar amb una música de piano. Els cargols, pobrets, es van posar molt tristos perquè la cançó que sonava feia venir ganes de plorar. Quan per fi va deixar de sonar el piano, van sentir una altra melodia que els va espantar molt. Era un violí! Espantats, van amagar-se dins la seva closca, però de cop i volta van sentir una flauta tan dolça que a poquet van decidir tornar a sortir i treure les seves banyetes. Es van posar tan contents i alegres que van començar a jugar i a ballar amb la flauta. Feien tant soroll que la resta d'instruments van sentir-los i es van afegir a la festa alegre. I patapim patapem, aquest conte acaba i marxem.